És el primer de l'Ajuntament. Llavors se va anar a Barcelona, a vegades a casa d'uns amics seus, un doctor, era un metge, però ja la meva mare ens agafava a nosaltres tres i anàvem amb un tren vigilats per gent amb els fusell allí posat. Havies d'anar amb una que anava, la meva mare amb una por tremenda, i el anàvem a veure una vegada a la setmana. Però va vindre ja el moment que el van cridar a files i llavors ja no es podia amagar, va anar a la guerra. Doncs mentre passava tot això, que ell estava amagat, anaven a buscar gent coneguda, com hagués sigut ell si hagués estat a Reus. És clar, s'amagaven, no? N'hi havia que estaven dalt d'unes golfes. Un gran amic del meu pare, que era el farmacèutic Gispert, el van anar a buscar a la farmàcia. Això sí que ho vaig sentir explicar, que com que els tinc molt de carinyo a la família, van entrar, Joan Gispert. Soc jo, la bata blanca, que era la farmàcia Gispert. El seu fill Enric tenia 18 anys com ara tu. Després venia la seva filla, que en tenia 16, i un de petit, la Joan Maria, petit. Ja es van agafar amb son pare. No patiu, que torna, anem a donar un passeig. I d'aquest passeig tothom ja sabia el que era. I el van portar cap a la carretera del cementiri i el van matar i el van tirar dalt baix del pont del cementiri. Va donar la casualitat que hi havia una caseta d'un pagès que ho va veure. I com que Reus llavors eren tan pocs habitants, el va conèixer a la farmàcia. I va trucar a la família. Es trobaven allí, llavors com que el pare era amic d'ells, doncs la meva mare va dir, ja em faig càrrec, perquè llavors quan el van trobar van dir, no enterrem, som de Riudoms nosaltres, no tenim sepultura. I la meva mare diu, doncs poseu-lo a la nostra sepultura, no hi hagi la guerra, i res, i un palet conegut els va obrir, i fins que no va passar la guerra va estar a la sepultura de nostres dos avis. I així, tants els van matar a Reus i a tot arreu. Quan vaig tornar volia anar a la presentació, que era el col·legi que hi havia per anar, i el havien derruït totes les bombes. Després, quan va acabar la primera fase, després vam anar a la presentació. I com que no havíem fet la comunió, ni el meu germà gran ni l'altre, ni jo, l'afanyada que vam tenir per voler fer una comunió. I vam anar a Montserrat. I com que anàvem de menjar d'això de cartilla, de racionament, doncs amb molt de cautela, perquè no fossin denunciats o alguna cosa així, ens van posar un biombo i ens van servir un plat únic per poder celebrar la primera comunió, que era l'any 40, l'any de la Victòria. Les estampes que tenim posades diu any de la Victòria. I vam fer la comunió, els tres germans i la meva cosina, tots quatre. Era militant 100%, sí, perquè hi havia, per exemple, aquí davant d'aquí a casa, tinc una casa a Fàbregas, que ara no hi ha tota la família, no hi ha ningú, doncs hi havia ell, el fill, i era governador de Màlaga, i estava enrotllat el jove aquí amb avionetes, anàvem, però en seguida van desaparèixer, perquè venien aquests altres, que no sé d'on sortien, però és la Guerra de l'Ebre, que suposo que no han sentit parlar, no? La Guerra de l'Ebre va ser el més fort d'aquí de nosaltres, de Catalunya. De Catalunya, clar, que van anar a l'Ebre. I el que també hi havia molt eren els maquis. Havia portat els maquis, eren gent que defensaven que no avancés el comunisme, els feixistes, i s'amagaven per les muntanyes, conegudíssimes, els pares i els fills grans, a defensar Catalunya. Però els van liquidar quasi tots i els que no van haver de refugiar-se a França. Fins que va acabar la guerra i va haver amnistia i llavors van tornar. Nosaltres vivíem il·lusionats jugant al carrer, el meu germà pilota pel bosc, o sigui, nosaltres vam passar una guerra a part de la primer mes aquí o dos, aquest que a mi em va deixar esgarrifada, quan vam tornar s'havia acabat tot. Passa que no hi havia quasi botigues, era tristíssim veure com el mercat aquell d'allà dalt que ja era fet era un teatre i tot allò de terra derruït, molts centres derruïts. Sant Pere també bastant desfeta. Les igleses les cremaven o les destrossaven. I la que van cremar va ser Misericòrdia, que després va ser restaurada
i és com està ara. Españoles, Franco ha muerto. Arriba España.